però estàs parlant de jugadors del PSG, del Manchester United, Juventus, Milan, Inter, Chelsea, Bayern de Múnich, Chelsea, Barça... Mare meva. I l'altra curiositat és que estem veient, no? Ho hem parlat tu i jo alguna vegada, els jugadors estan arribant a l'últim any de contracte. You know, I'm a sporting director. I'm the guy that was to keep safe the philosophy of the team. So for that, we have to hire the best manager as we can. Now we have the best in the world for that. And then with the manager is just to build a team. Build a team that has everything. We work to sell players or to buy players. Fins i tot finalitzant el contracte, no? O sigui, aquí tenim la llista a l'esquerra, des de l'Mbappé, Pogba, Dybala, Casey, Rüdiger... Tots aquests estan arribant als últims mesos del seu contracte, eh? que això no es veia... Tu em dius, fa 10 anys, tu em dius que jugadors, jugadors de com Mbappé, Pogba, clubs, com el... Mira quin club estem parlant, Estem parlant de PSG, o sigui, d'equips petits que no els hi deixen marxar, és més fàcil que el jugador no prengui el risc, però que un jugador prengui el risc d'acabar contracte i prendre el risc és que quedes lesionat i adeu, Quedes lesionat i no et fitxa ningú, Però estàs parlant de jugadors del PSG, del Manchester United, Juventus, Milan, Inter, Chelsea, Bayern de Múnich, Chelsea, Barça... Mare meva. Però ja s'ha vist, no? L'Àlaba, el Madrid... Són jugadors que al final poden tenir el control. Però pensa en el risc que corren, aquests, Sí. Bueno, pots signar 6 mesos abans. Els últims 6 mesos, amb un club de fora. Però hi ha 6 mesos primers... Sí, que te l'estàs jugant. Que no... Totalment. Sí, sí. Que no lesionis, Lesionada de gravetat, A veure, doncs tens un... Però la llista és increïble. La llista d'Omar és increïble, aquesta. També la de... També la que els hi queda un any, Sí, sí. La que els hi queda un any també, la llista, déu-n'hi-do, Ahí ja tenim uns quants. Va. Vale, i aquest any també el que hem fet és treballar molt les renovacions. Hem fet... Sí, sí. Més de 10, no? Sí, sí. Hem fet la de Cancelo, Al Stones, Al Ederson, Ruben, Dinho, Zach, The Lab, i Maquetí, que és l'última, i Palmer, que van fer a l'estiu. Que al final aquí és mantenir el talent, mantenir aquest equilibri... I l'altra perspectiva són els salaris. I quan mires salaris, clar, també aquí, és veritat, nosaltres... Hem d'estar. Sí, està a dalt, però al final estem quarts a Europa, no? Per davant tenim el United, el Barça, que ara, bueno, està... Segons està fent una neteja, està baixant una mica, però el Paris Saint-Germain, que això haurà pujat amb el fitxatge del Messi, que és que Messi, Neymar, Mbappé, Sergio Ramos... Jo vaig al... Wijnaldum. Sí, Omar. Estic d'acord, l'altre que et diria és que al final el que hem de mirar és quant representa versus els ingressos. I nosaltres sempre ens hem mantingut en un 60-61%, que és al final la indústria és el que et demana. Per ser un club sostenible, entre 55-65. I ens hem mantingut en aquest nivell. I ara que tu estàs dient 65, només hi ha un club que s'ho està fent, que això és el Tottenham, I nosaltres, Sí. Tornarem un altre cop aquí, Si tornes, aquí tornem, torna a l'anterior. Aquí estem com tots i al final nosaltres el que de moment estem fent és... Continuem guanyant. Que la resta, no. Manchester United no ho fa, Barça no ho fa, PSG, PSG, evidentment, hòstia, ho fa i ho farà. Chelsea... No, i sabem que quan guanyes també tens una pressió dels jugadors i dels agents que sempre estan demanant més salaris, no? Sí, quan més allò... Ho has d'aguantar, no? És aquest equilibri entre mantenir els jugadors perquè estan rendint al camp, però hem de mantenir una estructura i una estabilitat. Molt bé. Després aquesta, bueno, és...
Aquest, tot això m'estàs ensenyant és, bueno, és fantàstic, perquè al final aquesta sensació, aquesta de que nosaltres estem al top a tot, perquè la percepció de la gent és que estem al top a tot, en salaris, en tot, en traspassos, en net spend i tal, i resulta que no estem, en canvi, no estem liderant cap llista. Totalment. Totalment. I estem guanyant i estem continuant, ja, estem fent un futbol espectacular. No ens podem dormir, però va bé. No, sí.